Bon dia a tothom, a les persones que estan aquí presents, a les ponents i també a totes les persones que ens estan seguint via de forma remota, que de fet ens consta que són gairebé estan entre 150 i 200 persones les que s'han inscrit a aquesta jornada. És a dir que pensem que té molta expectació i tindrem una molt bona jornada. Bé, com ja s'ha dit, el meu nom és Carles Soler i el meu paper serà el de fil conductor de tota aquesta jornada. I, a més, seré la vostra veu a l'hora de formular les preguntes que vulgueu fer a les ponents. Les preguntes, com sabeu, les heu d'escriure al xat i jo traslladaré aquestes preguntes als ponents. Ja s'ha dit, si no voleu que quedi enregistrada la vostra imatge, sisplau, apagueu les càmeres. I també recordeu que en breu, en pocs dies, tindrem aquesta sessió gravada al web, del centre d'estudis, i així com podreu tenir accés a la investigació que avui presentem. Bé, avui és la segona sessió d'aquesta minissèrie que hem anomenat Diàlegs per a la innovació, una sèrie de jornades amb la que volem promoure el treball d'investigadors novells, de professionals que estan vinculats als serveis d'execució penal. Avui us recordo novament que tenim a Patrícia Bosch, que ens explicarà alguns fets i conceptes relacionats amb la pedofília i també les diferències que hi ha entre aquest fenomen i la pederàstia. A més, Patrícia, aprofitem tot el seu bagatge i la seva experiència perquè ens parli també de com es pot fer prevenció d'aquest tipus de conductes. Després, Roser Iglesias, que és l'autora de la investigació, ens presentarà el seu treball, que, com ja s'ha dit, tracta sobre els perfils d'una petita mostra de persones condemnades per haver fet abusos sexuals dintre del medi familiar i que estan a presó. I, finalment, per via online, comptem també amb la Paula Hernández. Paula és psicòloga a la presó de Brians 2 i Paula ens parlarà del treball, de la intervenció i del tractament, de la gestió del risc i de la prevenció que es fa de la reincidència d'aquest tipus de delictes. Molt bé, doncs donem la paraula a Patrícia Bosch García, que és llicenciada en psicologia per la Universitat de Barcelona. És psicòloga especialitzada en l'abordatge de l'abús sexual infantil i tractament de la pedofília. Ella porta més de 14 anys treballant a l'àmbit clínic i ja s'ha dit que fins de desembre passat ella coordinava un dels programes més específicament dirigits a la gestió del risc i a la prevenció de la reincidència d'agressors sexuals que acaben de complir condemna i que estan en contacte amb el medi social. És el programa Cercles de Suport i Responsabilitat. Dir-vos que Patrícia Bosch és secretària i membre fundador de l'associació Àngel Blau, que té com a finalitat específica la prevenció de l'abús sexual infantil en la nostra societat. I, bueno, sense més preàmbuls, donem la paraula a Patrícia Bosch. Com vulguis, Patrícia. Moltes gràcies, Carlos. Ara, moltes gràcies, Carlos. Dir-vos, bueno, que per mi és un orgull i és un plaer sempre poder participar en accions del Centre d'Estudis Jurídics. Començo a explicar-vos una mica quines són les característiques dels autors d'abusos sexuals a infants i a menors i quina és la diferència entre pedofília i pederàstia. En relació a què és la pedofília, a nivell clínic, aquest concepte fa referència a aquelles persones que presenten un impuls i preferència sexual cap a menors d'edat preadolescents, generalment menors de 13 anys. Segons el Manual Diagnòstic i Estadístic dels Trastorns Mentals, la cinquena versió, aquesta parafília hauria d'estar present durant almenys 6 mesos
i es podria circumscriure a l'atracció exclusiva o no per menors, així com per un o ambos sexes, i o limitat o no a l'incest. Pel que fa a la prevalença, es calcula que entre l'1 i el 9% d'homes se senten sexualment atrets per menors, la qual cosa resulta preocupant, ja que si extrapolem aquestes xifres al nostre entorn, podem deduir que hi ha una multitud d'homes que conviuen amb aquesta atracció sexual des del silenci. Val a dir que a Catalunya, fora de l'àmbit de l'execució penal, l'oferta de programes d'intervenció psicològica per a homes que presenten pedofília i que no agredeixen sexualment a menors és gairebé inexistent. Per això és important i necessari dissenyar i oferir una intervenció adequada per a aquells casos que pretenen acceptar-se i trobar una manera de viure saludable controlant els seus impulsos sexuals. Pel que fa al predomini de la pedofília en la població general, destaca l'estudi dels autors que apareixen en la diapositiva sobre una mostra de 373 homes que llança com a conclusió una freqüència de la pedofília en la població masculina inferior al 5%. En condicions d'anonimat, val a dir que el 9% va admetre tenir fantasies sexuals amb nens i nenes i que un 6% va reconèixer masturbar-se amb fantasies sexuals amb nens i nenes. Ara sí, us explicaré els tipus de pedòfils i començaré pels tipus de pedòfils segons l'edat dels i de les menors. Tenim la pedofília, que es refereix a les persones que senten una atracció sexual cap a menors d'11 anys aproximadament. Després tenim la pedoebefília, que correspon a una atracció sexual cap a menors d'entre 11 i 14 anys. I per últim tenim la pedoefebofília, que implica una atracció cap a adolescents entre els 15 i els 18 i 19 anys. No obstant això, és important tenir en compte que moltes vegades no importa tant el rang d'edat en l'atracció, sinó l'aparença en el desenvolupament dels nens i les nenes. Segons l'objecte d'atracció, tenim pedòfils exclusius i pedòfils no exclusius. Els exclusius són aquells que només se senten atrets per menors. Clar, val a dir que, òbviament, els pedòfils no exclusius presenten un millor pronòstic en el tractament, ja que comptem amb un ventall més ampli per obtenir satisfacció sexual d'una manera saludable. I ara sí, també voldria compartir amb vosaltres quina és la classificació que fa la Latifa Benari, que és la fundadora d'Àngel Blau a França, i que ella parla de tres tipus de pedòfils. Ens explica que els pedòfils actius són aquells que busquen tenir relacions sexuals infantils o contemplen poder-les tenir, ja sigui aprofitant les oportunitats que es depari la vida o ja sigui buscant-les intencionadament. Després tenim els pedòfils passius, que són aquells que no arriben a passar l'acte, però no per no haver reunit les condicions necessàries. És a dir, en aquests casos, l'absència de no passar l'acte no és fruit d'una decisió i d'una responsabilitat assumida, sinó que és resultat de diversos factors que no guarden relació amb la seva voluntat, com per exemple inhibicions, por a la presó o por a perdre el contacte social amb les persones del seu entorn. Molts d'aquests pedòfils presenten un risc molt alt de passar l'acte directament de forma imprevisible i incontrolada. I per últim tenim els pedòfils abstinents, que són aquelles persones que han escollit no passar l'acte. I aquesta elecció també, és a dir, pot ser per motius d'ordre moral o bé per l'elecció responsable de no exposar l'infant a les conseqüències de l'abús sexual. Cal assenyalar que un pedòfil abstinent pot passar a ser un delinqüent sexual en cas que consumeixi material d'explotació sexual infantil. Pedofília no és pederàstia. És importantíssim que ho tinguem molt en compte. Un pederasta implica que és una persona que ha hagut de realitzar comportaments d'abús i o agressió sexual o similars a menors d'edat. La pederàstia consisteix en abusar sexualment d'un o d'una menor, incloent el visionat, producció i o comercialització
d'imatges d'explotació sexual infantil, Messi. Davant de la pregunta si tots els pederastes són pedòfils, hem de tenir present que no ho són. Moltes persones que abusen de menors no presenten els criteris diagnòstics de pedofilia. Llavors hauríem d'analitzar el cas per cas per esbrinar què és el que l'ha mogut o què és el que l'ha motivat a efectuar l'abús. Ens podem trobar amb persones que fan doncs, un abús de poder, un abús d'oportunitat, etc etc. Arribats a aquest punt de la meva presentació, sí m'agradaria compartir amb tots i totes vosaltres algunes de les que jo considero preguntes claus entorn al tema que ens ocupa, que és la pedofília i la pederàstia, en el cas de la meva ponència. Llavors, davant de la pregunta de si la pedofília és una malaltia, he de dir que jo considero que la pedofília és una inclinació sexual, que no desapareix, que no es cura, però sí que sobre la qual es pot tenir el control. El pedòfil viurà amb ella tota la vida. Per promoure una posició de pedòfil abstinent, pot rebre tractament especialitzat i aprendre a gestionar els seus impulsos sexuals i així no fer mal a cap nen o adolescent. En relació a si la pedofilia és una orientació sexual, dir-vos que no existeix un consens en la comunitat científica sobre si la pedofilia és una orientació sexual. El que sí sabem és que està relacionada amb el desig, amb l'atracció. Però, no obstant això, que estigui relacionada amb el desig i amb l'atracció no vol dir que es puguin justificar les seves pràctiques, atès que els nens i nenes mai poden consentir. En quant a la pregunta de si els pederastes han patit abusos sexuals en la seva infància, el percentatge de persones que abusen i que han patit abusos actualment està entorn del 30%. Llavors, moltes de les persones que també treballem amb supervivents d'abusos creiem que aquesta idea generalitzada de que la majoria d'abusadors van ser abusats en la seva infància en realitat estigmatitza a les persones que han patit l'horror de l'abús sexual quan eren nens. I, per tant, és responsabilitat de tots i totes trencar amb aquest mite. No hi ha una relació causa-efecte quan les persones que han estat abusades cometen també un abús. I pot ser degut a diversos factors. Val? I no necessàriament vol dir que estiguem davant d'una persona que presenti pedofilia. Sempre cal una avaluació del cas per cas. Bé, i quina és l'edat? Amb quina edat els pedòfils s'acostumen a adonar-se que els atreuen els i les menors? Doncs generalment en l'etapa de la pubertat i de l'adolescència, quan van sent més conscients de la seva identitat i de la seva sexualitat. Un pedòfil pot deixar de ser-ho? No. La pedofilia no es cura. Sí, com deia abans, es pot tenir el control sobre ella, però el pedòfil viurà tota la vida amb aquesta inclinació sexual. En relació a quin és l'origen de la pedofilia, es neix amb ella? Dir-vos també que hi ha un desacord sobre les causes de la pedofilia. Hi ha autors, com James Cantor, que creuen que és una cosa amb la qual es neix i que essencialment no canvia al llarg del temps, però també hi ha altres autors que parlen de causes com són l'exposició prenatal a andrògens, desequilibris en neurotransmissors, alteracions funcionals a nivell cerebral. Val? Davant d'aquesta diapositiva, dir-vos que les xifres parlen. Sense necessitat d'entrar en un estat d'alerta constant, hem de saber que per cada un de 5 nens o nenes que seran abusats o abusades abans dels 17 anys, hi ha un agressor. I pot ser qualsevol persona del nostre entorn. Per tant, calen iniciatives que vagin més enllà d'empoderar els i les menors. Són iniciatives necessàries que s'han de seguir realitzant, el fet de treballar amb aquests menors. Però calen iniciatives que vagin directe a l'arrel del problema. I l'arrel del problema són els pedòfils, són aquestes persones que potencialment poden arribar a esdevenir pederastes. Ara sí, en el que seria a l'àmbit de la prevenció de l'abús sexual infantil, m'agradaria també compartir algunes qüestions que per mi doncs, són fonamentals.
què suposa la prevenció de l'abús sexual infantil? Doncs, mireu, des de la meva experiència i des del meu humil punt de vista, suposa fugir del rebuig i acceptar el diàleg amb aquells pedòfils que ho desitgin. En ares d'acompanyar-los per evitar que passin a l'acte. Cal concebre el pedòfil com una persona amb idees, amb emocions, que pateix i que necessita ser ajudat. Des de l'estigma i el rebuig, aquest suport és inviable. No obstant, òbviament, en ares de que el suport sigui efectiu, és condició indispensable que el pedòfil es mostri sincer amb nosaltres i honest amb la seva demanda d'ajuda. Què és la prevenció des de l'arrel? Què volem dir quan parlem de prevenció des de l'arrel, que és el que fonamental fem des d'Àngel Blau? És importantíssim, com bé deia, treballar amb els nens i nenes amb l'objectiu d'ensenyar-los estratègies de protecció en la direcció d'evitar les relacions abusives. És una tasca fonamental, no la poso en dubte, és més que necessària. Però per prevenir que els abusos segueixin passant, hem de treballar amb les persones que potencialment poden exercir aquests abusos. Àngel Blau s'enfoca a oferir suport especialitzat a pedòfils abstinents, que són persones que senten atracció cap a nens, nenes i adolescents, però que mai han abusat, i també cap a pederastes que no volen tornar a abusar ni fer mai més mal. Tractem de reforçar aquesta posició d'abstinència, brindant-los un espai on se sentin escoltats i puguin trencar el silenci que en moltes ocasions els fa sentir-se sols, deprimits, ansiosos. I aquests factors, val a dir, conformen el context més idoni per tenir més probabilitat de passar a l'acció i cometre abusos sexuals. Des de l'arrel vol dir dotar d'eines a les persones pedòfiles perquè diguin que no abusar d'un nen o nena, perquè tinguin clar el fet de no voler passar a l'acció. En aquest sentit, la pedofília no s'escull, però la pederàstia sí. No es pot evitar ser pedòfil, sentir atracció cap a nens, nenes i adolescents, però sí es pot evitar ser pederasta. Comptem amb iniciatives prèvies que demostrin l'eficàcia de la prevenció des de l'arrel? Doncs sí. Sí, hi ha iniciatives en d'altres països que constaten l'eficàcia de tractar el que anomenem pedòfils abstinents. Un exemple és el projecte Dunkelfeld, Alemanya, que reforça la necessitat d'un grup d'experts que aposti per la prevenció i per l'abordatge integral de la pedofília. A nivell nostre també tenim Prevenci, una plataforma que es va constituir fa aproximadament 2 anys i de la qual Àngel Blau també en forma part. La gran pregunta, què hauríem de fer diferent? Doncs treballar des de l'arrel i no centrar la prevenció únicament en apoderar nens i nenes, ensenyar-los estratègies de protecció que, com he dit, és necessari i que no és gens incompatible amb el tipus de prevenció que proposo, que és el des de l'arrel. Tal com comentava anteriorment, tot i que no totes les persones amb atracció sexual cap a menors són pederastes, ni tots els pederastes desitgen sexualment a un menor, convé incloure l'educació, l'assessorament i la teràpia no només en aquells ofensors sexuals de menors, sinó també en aquelles persones que, davant les seves inclinacions sexuals pedòfiles, necessiten d'una intervenció per no cometre un delicte d'aquestes característiques, o en altres termes, per no tornar a reincidir. Bé, ara sí, m'agradarà compartir amb tots i totes vosaltres unes paraules fruit d'un testimoni d'una persona pedòfila a la que he estat acompanyant a nivell terapèutic, a nivell clínic, durant mesos i que penso que il·lustra molt bé algunes de les qüestions que he tractat de transmetre en la meva ponència. Diu així: no sé ni per on començar, o sigui que escriuré el primer que se'm passi pel cap. A vegades és la millor manera de que surti el que realment portes a dins perquè no ho filtres. Pensar massa acaba sent contraproduent perquè t'impedeix extreure tot el que portes a dins, més amagat, que no saps ni tu mateix el que hi ha al cap dels anys. Has tingut por de parlar-ne tota la vida i el silenci amb el que l'has anat embolcallant s'ha convertit en una costra gruixuda i pudent que t'impedeix veure el que amaga sota. Al cap dels anys, 2 dècades, en el meu cas, ja no puc més. La meva vida no s'aguanta per enlloc, no té fonaments. És com un edifici a punt d'esfondrar-se.
I el curiós és que com que ets tu, això és l'únic que veus. L'únic que importa des del meu punt de vista és la inestabilitat que amaga, que sosté tota la infraestructura. Els altres no ho veuen, això. Coneixes algú i si intentes fer bona cara, si fas una mica de teatre, fent el paper de persona segura de si mateixa, aquell pensarà que tot et va bé, que no tens cap problema. I tu vas seguint així, dia rere dia, amb aquell pes a dins, aquella coïssor que et crema per dins, que no t'abandona i que finalment ja l'incorpores com a part de tu mateix. Com que no saps com fer-la fora, l'acceptes i t'hi conformes. Te'n fas el càrrec. D'això es tracta, fer-se gran, no? Una persona adulta i madura coneix els seus límits i s'hi adapta. Després de tant de temps, jo pràcticament he tirat la tovallola. Has fet grans progressos, em diuen. Ja no ets el mateix. Sí, és veritat, ja no faig res que sigui considerat deplorable. Jo no busco per internet fotos de nens, ni tampoc em fixo en la canalla quan vaig pel carrer. És un gran pas, suposo. Bé, sí, sóc conscient de que sí que tot plegat ha canviat el rumb. No se'n va, no sé com fer-lo fora. Si en parlo, però, perdoneu, canviat el rumb, però encara porto a dins un malestar que no hi ha manera de que m'abandoni. No se'n va, no sé com fer-lo fora. Si en parlo amb la gent, la resposta sempre és la mateixa. T'has d'acceptar com ets. L'hauria d'emmarcar aquesta frase i penjar-la a la paret. A totes les parets de casa, perquè a cada moment ho tingués ben present. Ara he intentat ser irònic, no sé si he estat prou clar d'aquí aquest aclariment. Jo no sé com s'ha de fer això d'acceptar-se amb una cosa així. El problema, suposo, és que no m'agrada ser així. No vull ser un pedòfil. No m'agrada. Jo sempre he tingut molt poca autoestima i ara només em falta això. Vull deixar de ser un cony de pedòfil desgraciat i fastigós. Aquestes, com us deia, són paraules d'una persona que ha acompanyat durant temps a nivell clínic. Si dir-vos que bueno, per ajustar-me al que eren els temps de la meva presentació, hi ha aspectes que no he pogut tocar i que donarien peu i serien, formarien part d'un altre capítol, però també tenim tota la qüestió de les dones pedòfiles i abusadores de menors, que també cal visibilitzar i que tots siguem conscients, tot i que el percentatge es tanca al 90%. Són homes, si tenim un 10% de dones doncs, abusadores, i en aquest cas, la xifra negra encara és molt més gran. Moltes gràcies. Sé que després, al final de les ponències, tindrem un espai per preguntes i debat i agrair-vos moltíssim la vostra atenció. Merci. Moltes gràcies, Patrícia. Com sempre, una exposició brillant. Jo crec que Patrícia, la seva exposició ha donat resposta a moltes preguntes que quan parlem d'aquest tema ens fem, i ens ha donat resposta des de l'autoritat que li dona la seva pràctica professional i el coneixement que té de la matèria. Ens queden en l'aire les paraules del testimoni que ens ha presentat, i jo crec que és digne de destacar que, si tenim en compte que un dels missatges que ens ha donat Patrícia és que la prevenció ha d'anar dirigida a empoderar els nens i nenes que poden eventualment ser víctimes d'un abús d'aquest tipus, però també la prevenció ha d'anar dirigida als possibles perpetradors, no? I us comento això perquè vull destacar el fet de que l'associació Àngel Blau, de la qual ella forma part, la seva fundadora va ser víctima d'abusos sexuals quan era petita, i ella mateixa va veure en un primer moment, des del seu punt de vista de víctima, que era necessari atendre, evidentment, i a les víctimes, empoderar els nens i les nenes que podien ser víctimes d'aquest tipus de delictes, però que s'havia de treballar, s'havia de dialogar amb els autors d'aquest tipus de delictes, sempre i quan es donen una sèrie de condicions, que és el que ens deia la Patrícia. I jo penso que és important saber quin és l'origen d'aquest enfoc, també en aquest cas concret que ens explicava la Patrícia. Molt bé, passem a la següent intervenció, que ens la presenta Roser Iglesias. Roser Iglesias ens presentarà el seu treball. És un treball d'estudi, d'anàlisi,
a la presó amb persones condemnades per haver fet abusos sexuals de nens i nenes dintre de l'entorn familiar. Penso que el que ens aporta complementa la informació que ens acaba de donar la Patrícia, perquè ens dona una visió molt en profunditat d'alguns trets i factors psicològics i psicopatològics que podem trobar amb aquest tipus de persones i ens amplia el coneixement que tenim d'aquesta matèria. Ja sabeu que la Rosa Iglesias és màster en Psicologia General Sanitària per la Universitat de Barcelona, especialitzada en la tècnica EMDR, i que des de 2018 està investigant en aquesta matèria que avui ens presenta, el perfil dels agressors sexuals de menors dintre de l'àmbit familiar. I bé, sense més, donem la paraula a l'autora d'aquest treball. Gràcies, José, quan vulguis. Moltes gràcies. Bueno, començar agraint al CEGFE per l'oportunitat d'haver poder presentar avui la investigació i també en específic en Carles i en Manel, que m'han estat ajudant amb els tràmits, i a la Paula, que em va estar apoyant, recolzant molt al llarg de la investigació a Brians. Voy a pasar al castellano para seguir con la ponencia, ya que me consta que hay personas que no dominan del todo el catalán. Entonces, pues si nos importa, voy a pasar al castellano. Imagino que veis estas cifras en la pantalla y que os preguntaréis que a qué pueden referirse. Entonces, como también tenemos el tiempo limitado, voy a adelantarlo ya. Y es que del 42 al 75% de las personas que han sido víctimas de violencia sexual no llega a decir nada hasta llegar a la edad adulta. Y del 28 al 60% lo dejan en secreto toda su vida. Buenos días, mi nombre es Rosé, como ha presentado Carles. Voy a explicaros ahora los resultados en la investigación realizada en Brians 2. En esta investigación tuve dos objetivos principales. Por un lado, analizar el perfil de tres agresores sexuales de menores en el ámbito intrafamiliar. Y por otro lado, analizar la percepción de estos sujetos del programa de intervención en violencia sexual. Como la muestra de la que disponía es muy pequeña, no pretendo extrapolar a un perfil de agresores generales, sino pues analizar estos tres casos. En concreto, mi muestra está formada por tres varones de nacionalidad española, edades comprendidas entre los 40 y 45 años, que estaban cumpliendo condena por delitos de agresión sexual a menores de 14 años, con quien compartían una relación de parentesco, habían realizado el programa de intervención en violencia sexual y en todo momento su participación fue voluntaria. Las pruebas administradas, por un lado, me basé en los criterios del DSM-5 para el trastorno hipersexual, para realizar una entrevista semiestructurada. También la escala de autoestima de Rosenberg, para evaluar el nivel global de autoestima. El inventario clínico multiaxial de Milon, en la última versión, para evaluar la personalidad de los sujetos y posibles rasgos psicopatológicos. Y también el vinculatest, para analizar los procesos de apego y la forma en la que se relacionan. Una vez analizados los resultados, pude ver que los tres sujetos presentan el trastorno hipersexual. Me comentaron que dedicaban muchas horas a distintas conductas sexuales, que lo sentían como una cosa que no podían controlar, ¿no? Que eran impulsos que no podían controlar, y también lo utilizaban como medio de evasión. En específico, el caso A me comentó que él era consumidor de material de explotación sexual infantil y que era como una droga. Se había dado cuenta que le había hecho mucho daño, pero se dio cuenta después. En cuanto a los resultados de la autoestima, vi que tanto el caso A como el caso C presentaban una puntuación muy elevada en la escala, superior a 30, lo que en teoría sería una autoestima elevada, incluso puede que exagerada, pero que realmente se invertirían, ¿no?, los resultados al ser la puntuación tan elevada, y sería ellos como intentan mostrarse, pero realmente presentan una baja autoestima. Más adelante volvería a esto. Y también el caso B, que presentaba una baja autoestima, ya que su puntuación no llegaba a 26. En cuanto a los resultados en la personalidad, bueno, no sé si lo veréis bien tanto en la tabla como en las gráficas a la derecha. En la tabla podemos ver en la parte de disabilidad social que los tres sujetos presentan puntuaciones muy elevadas, lo que nos indica que son sujetos que tienden a mostrarse de un modo socialmente favorable. Es decir, buscan mostrarse mucho mejor de lo que realmente son, ¿no? Buscan esconder posibles rasgos patológicos y problemas interpersonales. En cuanto al caso A, podemos ver que presenta un posible trastorno de la personalidad tempestuoso histriónico, narcisista,
como podemos ver en las gráficas, que la puntuación es superior a 85. También el caso B no presenta ningún posible trastorno de personalidad, aunque sí presenta rasgos moderadamente desadaptativos en la escala de histriónico, tempestuoso, antisocial y sádico. Y finalmente el caso C presenta un posible trastorno histriónico de la personalidad, con rasgos también clínicos en la escala de tempestuoso. En cuanto al vinculatest, los resultados podemos ver que el índice global saludable pues es elevado, bueno, está dentro de la normalidad, por lo que los tres sujetos saben cómo relacionarse, y podríamos destacar que el caso B presenta una ligera tendencia a la vinculación insegura. Una vez analizado todos los resultados de los tres casos, pude ver que los tres sujetos compartían varias características, entre ellas la elevada necesidad de admiración y atención constante. Buscaban que su entorno constantemente les elogiara y les viera como, bueno, que les valorara de forma social. También presentan reacciones impulsivas y agresivas y baja tolerancia a la frustración. Allí tuve yo también que tener en cuenta cómo les comunicaba, cómo les hacía la devolución de los resultados, ya que no toleran bien las críticas y buscan justamente mostrarse en modo socialmente favorable, por lo que explicar que tienes un posible trastorno no es algo muy agradable, por lo que sin mentirles, claramente, les dice la devolución de los resultados. También son personas que manipulan a las personas de su entorno. Intentaron en varias ocasiones manipularme a mí también, ¿no? Intentar, bueno, eso, mostrar una imagen más favorable, por lo que yo iba contrastando la información con los informes que me habían facilitado y también con la psicóloga, con Paula. Presentan una actitud muy seductora, sobre todo en el caso C, que era su herramienta principal en su día a día, y sienten una elevada atracción por las aventuras fugaces y emociones intensas. También presentan distorsiones cognitivas acerca de la sexualidad. Entre ellas, pues el caso A me comentó pues que él sentía pues que era mejor que le enseñara él a la hijastra, ¿no?, pues todo el tema de la sexualidad, que no que ella lo aprendiera con un desconocido, ¿no? Sentía que, pues, como él la quería, pues que era su responsabilidad, por así decirlo. Presentan falta de empatía. Comentaban que no se daban cuenta ni se habían pensado cómo esas conductas suyas les podrían haber afectado a las víctimas. El caso B me comentó pues que él pensaba que al final pues solo sería una persona más con quien se habría acostado, y como además habían estado consumiendo alcohol, pues que no se acordaría mucho y por lo que no pasaba nada, ¿no? Pues que no le pasaría nada a la chica. También, como he comentado antes, con la escala de autoestima, presentan baja autoestima los tres sujetos, lo que al intentar mostrarse emocionalmente favorable apareció esa puntuación más elevada, pero también con la entrevista clínica pude ver que son sujetos con muchas carencias. Más específico, las características más diferenciales de cada uno de los sujetos, encontramos en el caso A, presenta un patrón generalizado de grandiosidad y autoimportancia. Es una persona pues, que se siente como un héroe, ¿no? Él me comentó que se sentía un poco como un héroe, que estaba preparado para poder ayudar a las demás personas que se encontraran en situaciones parecidas. Es una persona muy alegre y animada. La verdad es que cada vez que yo llegaba al módulo, pues, me recibía siempre con una sonrisa, siempre muy dispuesto a colaborar. Es una persona muy desconfiada. Mientras rellenaba los ítems, ¿no?, me iba diciendo que tenía que tener cuidado porque estos ítems eran pues preguntas trampa, como que iban a pillar, ¿no? Entonces se detenía a analizar cada uno de los ítems. Es también muy nervioso e impulsivo, suele mostrar tics, no solo conmigo en la entrevista o en el cuestionario, sino también en su forma de relacionarse, suele mostrar tics nerviosos. Presenta también una actitud infantiloide, lo que no le permite tampoco pues asumir realmente las responsabilidades que tiene. Tiene también dos hijas y es como que a veces tiene una relación más de colegueo, de amigo, que no tanto como de padre. Idealiza también las relaciones, las siente mucho más cercanas de lo que realmente son. Tiene algún compañero en el módulo que él los siente como sus mejores amigos, pero ellos realmente le ven como un interno más. En cuanto al caso B, presenta una elevada incomodidad a la proximidad afectiva. Él lo achaca a que desde pequeño nunca recibió esta proximidad afectiva de sus padres, por lo que ahora de mayor pues tampoco la echa de menos, y que también le es incómodo con sus parejas, como algo como que buscaba evitar siempre. Presenta una elevada responsabilidad y también autosabotaje. Tenía un puesto de trabajo que decía que le gustaba mucho, que cobraba muy bien, ¿no?, pero de un día para otro decidió pues, dejar de ir al trabajo porque dejó de apetecerle hasta que le echaron por tema de absentismo laboral. Es una persona que se cree invencible y también un poco intocable,
que aunque sabía que no hacía las cosas del todo bien, pues se imaginaba pues, que no le pillarían o que en caso que le pillaran podría librarse. También es muy desconfiado y tiene muchas habilidades sociales. Sabe perfectamente cómo ganarse la confianza de los demás. Aunque en el módulo pues, no tiene muchos amigos porque dice que no puede fiarse de nadie. También presenta atracción por menores que estén desarrolladas físicamente, ya que a él lo que le excita sexualmente es poder intimidar y coaccionar a las víctimas, poder someterlas. Entonces no busca a, bueno, eso, busca a menores pues, que estén desarrolladas, que es, esta intimidación y coacción no lo consigue con mujeres de su edad. En cuanto al caso C, presenta también un patrón generalizado de gran deseado de autoimportancia. Él se siente más como un referente, como un modelo a seguir, no en cuanto al delito, ya que dice que eso fue algo puntual que 100% no va a suceder más. Tuve un inicio muy temprano en la sexualidad. Él fue agredido también sexualmente por una monitora de colonias, por un profesor de piano, en distintos tiempos. Y también ya a partir de los 12 años conocí a unas personas que pues, le empezaron a decir que le pagarían por masajes con o sin connotación erótica en función de lo que le pagaran. Muestra fácilmente sus emociones, que también cambian con bastante facilidad. A lo largo de la entrevista pude ver, ¿no?, el abanico de emociones. Y también idealiza mucho las relaciones, las siente mucho más cercanas. Es algo que él es consciente, que en el pasado le ha pasado factura, pero dice que es su forma de ser. Pasando ya más a cómo los sujetos han percibido este programa de intervención en violencia sexual, los tres me comentaron que habían percibido mejoras, no solo en el plano sexual, en cuanto a las distorsiones cognitivas que tenían, de poder pues, detectarlas, entenderlas y demás, sino también en el desarrollo personal. Eso es lo que les motivó a seguir con el programa, aunque la motivación principal fue el hecho de poder conseguir permisos de salida lo antes posible y también poder quedarse en el módulo específico de agresores sexuales, ya que es donde se sienten pues, más seguros. El hecho de que sea un programa voluntario les motiva a poder asistir, ya que sienten que al menos es algo dentro de este entorno en el que poco pueden controlar, pues alguna de las cosas que pueden elegir. Ya para terminar, en cuanto a los comentarios que me hicieron los internos en cuanto a posibles modificaciones, las cosas que les gustaría poder cambiar del programa, suprimir y demás, por un lado estaría la obligatoriedad de relato verídico. Dicen que no les gusta el tener que explicar, ¿no?, con detalle todo acerca de lo que envuelta el delito, ya que sienten que lo pueden utilizar como, bueno, como que les podría perjudicar y tener que alargar más los permisos, o sea, poder tenerlos más tarde. También el hecho de que les gustaría poder tener explicaciones escritas acerca de las sesiones y de las tareas, ya que así pues, pueden repasarlo también en la celda y pues, hacer las tareas con más detalle. Otra cosa que estuvimos hablando fue la posibilidad de poder dar formaciones específicas a los funcionarios que están en el módulo de agresores sexuales para potenciar el efecto del programa, ya que son las personas que están más horas con los internos y podrían pues, eso, ayudar un poco en el programa. Es más fácil a veces, ¿no?, aparentar o mentir durante una hora que no hacerlo durante todas las horas. Por tanto, pueden ser a veces personas que les conozcan mucho también. Poder encontrar otros comentarios que me hicieron en la discusión de la investigación. Y no sé si estarán de acuerdo conmigo, un poco también recogiendo lo que ha comentado Patricia antes, realmente es importante, ¿no?, ir al origen del problema, entender el porqué y el cómo de las agresiones, conocer las causas de forma exhaustiva. Y para poder ayudar y proteger a las víctimas, lo más importante, bueno, lo imprescindible, es poder ofrecer un tratamiento adecuado a los agresores y conocer los factores de riesgo. Muchas gracias. Moltes gràcies, Roser. Una explicació molt clara i que ens dona llum de moltes característiques de les persones amb les que es fa tractament a la presó per aquest tipus de delictes i per prevenir la reincidència en aquest tipus de delictes. De fet, ara, a continuació, tenim a la Paula Hernández, que és psicòloga a la presó de Brians 2. Ella és màster en psicologia clínica i de la salut per l'ISAP Clínic i també és llicenciada en criminologia per la Universitat de Barcelona. Ella treballa als serveis penitenciaris de Catalunya des de 2004 i actualment
com ja s'ha dit, ella és la referent del, com a psicòloga, és la referent del programa de tractament de persones condemnades per delictes d'abusos sexuals o d'agressió sexual. Paula, li hem demanat que ens expliqui, que ens faci un resum, cosa que no és fàcil, de la seva feina, és a dir, de com es fa la intervenció, com es fa l'avaluació amb aquest tipus d'interns que estan a la presó amb la finalitat de prevenir la reincidència. Paula es connecta en remot, es connecta via Zoom, no està aquí amb nosaltres en la sala, com molts de vosaltres. I res més, donem la paraula a la Paula, que ens farà la seva explicació ara mateix. Gràcies, Carla. Bon dia a tothom. Bueno, en principi, volia dar les gràcies al Carla Soler per haver-me facilitat poder participar en la jornada i, sobretot, també felicitar la Patricia i a la Roser per la seva feina. Un moment, que vaig a compartir primer, abans de tot, el PowerPoint, on consta tota la informació de la qual parlaré. Un moment, sisplau. Perdoneu, eh? De vegades. Ara jo crec que sí. Bueno, ara jo crec que sí. Perdoneu. Intentaré resumir en un quart d'hora la feina que fem a presó i en un principi, bueno, he fet com el sumari de què és lo que, de la informació que parlaré, dels models d'intervenció, de l'avaluació dels casos, com valorem el risc, els instruments que utilitzem, la intervenció, la gestió del risc i, per últim, l'apropament al medi comunitari. En principi, tenim dos models en el que es basa tota la intervenció a presó, que és el model d'intervenció dirigit a les necessitats dels individus, el qual defensa la idea de que s'ha de fer una avaluació exhaustiva dels factors de risc i de les necessitats criminògenes per poder saber quins són els objectius als quals hem de treballar. I l'altre model és el de vides satisfactòries, que defensa la idea que els factors de risc o les necessitats criminògenes estan molt relacionades amb la satisfacció humana. O sigui que per a aquest model les necessitats criminògenes serien els errors que cometen els individus per aconseguir els seus objectius. En principi, nosaltres, quan arriba el primer testimoni, quan arriba el testimoni de sentència a la presó, tenim 2 mesos per fer una avaluació dels interns, on hem de recollir tota la informació que necessitem per detectar aquests factors de risc, les necessitats criminògenes i veure quina és la intervenció que l'hem de fer. Per això hem de fer una entrevista molt exhaustiva i fer diferents reavaluacions. Només és la primera entrevista, la primera entrevista que es recull tota aquesta informació, sinó que quan nosaltres cada 6 mesos revisem el grau en el que hem classificat l'intern, també reavaluem quan hi ha algun esdeveniment crític, quan demanem i considerem que els interns estan preparats per sortir de programada, amb els permisos d'hores, permisos ordinaris, o quan l'apliquem a l'article 117 o el 100.2 per fer alguna intervenció a l'exterior. Quina és la informació que necessitem a la classificació inicial, que és el moment on, bueno, on intentarem detectar recollir tota la informació que necessitem. Intentarem recollir la informació de les variables que han explicat l'activitat delictiva de l'intern. És a dir, quins són els factors de risc que van influir en la comissió del delicte i quins són els factors de risc que van estar mantenint el delicte. Ens interessa també informació sobre el seu procés de socialització,
on trobarem, intentarem buscar tota la informació relacionada amb pues, si hi ha hagut desajustament infantil, com era l'estil educatiu, quin era el clima familiar, també la història delictiva, quan va començar l'inter a cometre el primer delicte, si només ha comès un delicte relacionat amb l'agressió sexual o hi ha una versatilitat delictiva, el seu suport social. Avaluarem i detectarem aquells factors de risc que si intervenim en ells modifiquem el nivell de risc, per exemple, pues, si té algun problema de salut mental o alguna addicció, el seu desenvolupament cognitiu, com veu el món, l'intern. Ens interessa també l'estadi motivacional de l'intern, o sigui, en quin nivell de motivació té per canviar i quina capacitat té per canviar. I també hem de tenir en compte que hem de detectar també els recursos afavoridors d'aquest canvi. Bé, en tota la informació que hem recollit a la classificació inicial, que ja hem detectat moltes necessitats criminògenes, són traslladades al protocol de valoració del risc, que és el risc canvi, el que utilitzem nosaltres a presons. Tenim l'screening, que consta de 10 factors, i tenim la complerta, que consta de 43 factors, que estan agrupats en factors criminals, personals i biogràfics, socials, familiar, clínics i de personalitat. També, per una altra banda, també tenim altres instruments més específics, per exemple, la SVR20, que aquest és específic del risc de violència sexual, la HCR20, el SARA i la PCL. Perdó. Una vegada hem posat tots els factors de risc, el risc canvi ens donarà 4 tipus de violència i el trencament de condemna. Ens detectarà la violència institucional, ens detectarà l'autodirigida, la delictiva general, la reincidència violenta i el trencament de condemna en 3 nivells de risc, el baix, mig i alt. Una vegada hem recollit tota la informació de la classificació, hem fet el protocol de valoració del risc on ens dona el seu nivell de risc, hem de fer el plan individual d'intervenció dels interns. I aquest constarà dels factors de risc present que s'han recollit del risc canvi, els objectius que ha de treballar l'intern, li farem a l'itinerari de rehabilitació, les activitats previstes que ha de fer per poder per poder treballar els objectius específics que l'ha posat l'equip, i se li farà una previsió de l'execució de la condemna. Ara us explicaré l'itinerari de tractament de violència sexual que es fa al mòdul de Brians 2. Els interns han de participar en programes o subprogrames que farem una intervenció socioeducativa on consten 2 tallers, un d'educació afectivo-sexual i un altre de sexe i gènere, i una intervenció psicoeducativa on hi ha 2 subprogrames com el Creu en el canvi i el Para i pensa. I després, posteriorment, faran el programa específic de tractament, on es treballarà, com posa aquí, l'alteració, diferents alteracions de la conducta sexual, les seves distorsions cognitives i els mecanismes de defensa del delicte. Els interns intentaran trobar els factors de risc i protecció del seu comportament delictiu, se li dona estratègies de modificació de l'impuls sexual, es treballa l'empatia i han de fer un informe de responsabilitat del delicte. Finalment, també es fa una intervenció que seria més de l'àmbit psicoeducativa, que és preparació per a la vida en comunitat. En aquest programa, el que treballem és el desistiment delictiu. Es fa
el pla de prevenció de recaiguda, que amb els factors de risc i els factors protector que han detectat els interns, buscaríem estratègies que posaran en marxa en un moment que es troben en una situació de risc. A part del format grupal que he explicat ara, també fem intervenció individual amb els interns, on es continuen treballant els aspectes que estan donant al grup, però que a nivell individual potser cal reforçar o que considerem que obtindríem millors resultats. Per exemple, potser hi ha interns que no participen en el grup o que no acaben de ser sincers o que es frustren molt davant la crítica. Bueno, potser a nivell individual tenim una oportunitat de treballar amb ells. La gestió de risc. Què és la gestió del risc i com la gestionem? La gestió del risc té a veure amb totes les intervencions o estratègies que s'apliquen per a reduir les necessitats criminògenes dels interns. Com ho fem? Pues en tots els programes d'intervenció que es fa als centres, que no només és l'itinerari de violència sexual, no només és el programa, sinó hi ha una oferta molt àmplia d'intervenció amb ells, tot això s'està gestionant el risc. Quan demanem sortides programades, amb els permisos d'hora o els ordinaris del jutge, a l'hora de fer el pla de prevenció de recaigudes que fem al programa, ahir estem gestionant el risc perquè amb els interns trobem les estratègies que han de posar en marxa en el moment que es troben en una situació de risc. I quan se l'aplica el 117 o el 100.2 per fer intervenció fora amb derivació a algun recurs extern. I per fi, i per últim, l'apropament al medi extern es fa perquè una vegada que s'han detectat les necessitats criminògenes, els factors de risc present, els factors protectors, s'ha vist el seu nivell de risc, s'ha intervingut amb ells, s'ha de donar l'oportunitat a l'intern perquè posi en pràctica tots els coneixements que ha après i els canvis que s'han anat produint en el medi extern i de forma progressiva. Com ho fem? Pues una altra vegada, a través dels permisos d'hora i els ordinaris del jutge, es derivem al gel blau, a Prevenci o els vinculem al programa Cercle. Molts interns que es poden pagar un psicòleg privat i estan disposats i tenen molta motivació per continuar el tractament a l'exterior, li facilitem que pugui sortir per anar al psicòleg. I a través de la progressió de grau i la llibertat condicional. Com a conclusió, dir-vos que hem d'aconseguir detectar de forma exhaustiva els riscs, les necessitats criminògenes per poder fer una bona intervenció. Si aconseguim això, estarem reduint el risc de reincidència, que en definitiva seria un dels nostres objectius. Moltes gràcies per tot. Moltes gràcies, Paula. En poc temps explicar tota la feina que feu no és fàcil i penso que ens has donat una bona visió. Gràcies també a José i a Patrícia per les seves intervencions, que esteu aquí. Moltes gràcies a tothom que està connectat via Zoom i ens veiem a la propera jornada. Gràcies.